El magma té gasos dissolts com el diòxid de sofre, gasos que surten a l'atmosfera quan hi ha una erupció. El problema bàsicament ve si aquesta erupció és d'aquelles que diem que són explosives. Bàsicament són volcans que li diuen estratovolcans, que són molt explosius i que són capaços d'injectar tones de material, de gasos, a l'atmosfera. Hi ha un fet diferencial, i és que si aquesta erupció és capaç de tenir una columna que arriba a sobrepassar aquests 10 quilòmetres, 12 quilòmetres, si on està la troposfera, els gasos entren a la baixa estratosfera i se mantenen allà. I aquí és el punt on el diòxid de sofre pot transformar-se en àcid sulfúric. I l'àcid sulfúric és com el que li diuen doncs, unes menes de petites partícules que reflexen el llum solar i, per tant, tenen un efecte de refredar la temperatura terrestre. L'explosió del volcà Raikouke a l'oceà Pacífic fa unes setmanes ha emès grans quantitats de diòxid de sofre, una situació que podria afectar el clima global. No seria una situació inèdita. El 1816, a l'hemisferi nord, es va viure l'estiu sense estiu per mort de l'erupció d'un volcà a Indonèsia. Aquests aerosols, que seria l'àcid sulfúric, tenen un efecte que s'ha de controlar a l'hora de fer models climàtics, perquè entendríem que el vulcanisme és un efecte refredador. Un altre fenomen que es podria produir segons la magnitud de l'erupció és la pluja àcida. Si l'erupció té, i de vegades tenim xemeneies pràcticament de 5 a 12 quilòmetres, són capaços d'entrar a la baixa estratosfera, tindríem l'impacte sobre el clima. Si realment aquest diòxid de sulfur no arriba i se queda a la troposfera, en aquests primers 10-12 quilòmetres, podries tenir un efecte com podria ser la pluja àcida. Tot i això, el diòxid de sofre no només surt amb l'erupció d'un volcà, sinó que també es vincula al vulcanisme latent. Són volcans actius, però que no tenen erupcions. I, per tant, a través de fumaroles, a través de sortides, surten gasos. I aquestes fumaroles són tòxiques. És a dir, que si realment aquest vulcanisme latent vas fent emissió d'aquest gas, aquest gas té unes conseqüències de cara a la població. Per tant, el vulcanisme sempre és present i s'ha de conviure amb aquest procés geològic que pot arribar a modificar el clima.